Acaba el juliol i, per tant, arriba al final també el cicle de cinema a l'aire lliure de Valldoreix. Tanca aquesta edició la pel·lícula Lo Impossible, però abans de la projecció cal deixar-ho tot enllestit. I després d'hores de feina, tot a punt per començar. Públic a les cadires i el reproductor preparat per començar la projecció. Amb Lo Impossible, film de J. Bayona, que recrea la història real d'una família espanyola al tsunami del sud-est asiàtic de l'any 2004, es posa a punt i final aquest cicle de cinema a la fresca que s'ha celebrat els 4 divendres de juny. De cultura estem encantats, perquè des del primer dia fins al darrer hem fet un ple autèntic. S'han ofert diferents gèneres. Va obrir el cicle la pel·lícula francesa Intocable, va continuar amb El vin i els esquirols 3, pel·lícula dels Estats Units per a nens i nenes, i el tercer divendres Les aventures de Tintín i El secret de l'unicorn, que van gaudir tant grans com petits. I per acabar, com dèiem, Lo Impossible, un cartell que ha tingut una gran acollida pel públic. Bé, molt bé. Aquest any molt bones pel·lícules. La primera Intocable i aquesta avui també molt bona. Em va semblar molt bona la primera. Només hi ha hagut una queixa. Potser es podria mirar d'allargar una miqueta més, algun cap de setmana més, si el pressupost ho permet. Crec que està molt bé. Des de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix volen també poder ampliar la programació, però actualment diuen la situació és la que és. La pròpia queixa dels veïns l'assoleixo jo, perquè realment el mes d'agost jo estic segur que si poguéssim fer les quatre pel·lícules restants que ja es feien en el seu moment, doncs faríem un ple cada divendres, no? Però, clar, són temes molt costosos perquè a l'administració li costa molts de diners i, bueno, jo espero que d'un moment a l'altre això canvi i puguem tornar a l'antic format de les 8 pel·lícules. De moment, però, el cicle d'aquest mes de juliol tanca amb un gran èxit de públic.